I quan un govern no té la majoria necessària per aprovar uns pressupostos, com és el cas actual de Sant Vicenç dels Horts, el que es fa és que ha d'obrir un període de negociació i de treball amb els altres grups per aconseguir els suports que necessita. Això implica escoltar les propostes dels altres grups. Això implica cedir en algunes de les coses i establir ponts per poder garantir l'aprovació dels pressupostos que al nostre entendre són cabdals pel benestar de Sant Vicenç, dels vicentins i les vicentines. Justament després de 2 anys de pandèmia, que com bé sabem, no cal que ens reiterem, però que han estat difícils, tant a nivell sanitari però també amb un impacte econòmic. Per tant, avui, un mes i mig més tard del que correspondria al govern, porta a l'aprovació definitiva els pressupostos i les ordenances del 2022. Però porteu a aprovació els mateixos pressupostos que vam discutir a l'octubre, que vam debatre en aquest plenari a l'octubre, sense cap modificació. Els mateixos pressupostos que es van retirar el mes de desembre sense cap modificació i sense cap procés tampoc de negociació. La postura de l'alcalde Comino és la que va aprendre quan era regidor en el mandat de la senyora Piqueras, que era la tècnica de això és el que hi ha i no retocarem res. Només farem pactes per aconseguir aprovar allò que no volem negociar. Avui l'alcalde Comino tanca la porta a aprovar uns pressupostos amb una àmplia majoria d'esquerres en aquest plenari. Avui el senyor Comino ha impedit que a Sant Vicenç dels Horts es puguin aprovar uns pressupostos d'esquerres i pensant en la gent.